20 segons màgics. Això és el que separa moltes vegades un relat prometedor d'un que no ho és. Si començo aquest vídeo dient gràcies per convidar-me, em dic Manel i us parlaré sobre el que sigui. D'entrada, us pot agafar un atac de somnolència. Aquesta és una manera clàssica de començar una narració, però aquesta és també una manera bastant poc interessant de començar qualsevol relat, no ens enganyem. Perquè és la més esperada i encara que tinguem ganes d'escoltar el que ens diran, ens envolta tanta informació que de seguida perdem el fil. L'storytelling consisteix a explicar allò que necessitem comunicar d'una manera atractiva, ja sigui una història allunyada o alguna cosa molt propera al que volem exposar. Però amb un plantejament articuladament captivador perquè aquell qui ens escolta hi connecti de manera més efectiva. Això implica, en molts casos, l'ús de recursos narratius similars a les històries. De vegades es tracta d'un relat plenament desenvolupat i d'altres de l'ús d'alguns elements que faran que allò que has d'explicar sigui més entenedor, més interessant i, en definitiva, més útil per les persones que t'escolten. Per tant, practicar l'storytelling no vol dir sempre articular una narració complexa per tal de treure l'atenció. Existeixen molts contextos en què això no es pot fer perquè semblaria que ens burlem de qui ens escolta o que estem despistant amb artefactes innecessaris. Practicar l'storytelling voldrà dir trobar el punt just a les formes expressives del relat per adaptar-les a cada missatge. Quan expliques un relat, encetes un viatge a la imaginació de l'espectador i després cal saber tornar de manera justificada. No n'hi ha prou amb imaginar i després fer un aterratge d'emergència. Cal saber adaptar-se al que vols transmetre. Per tant, quan planteges l'storytelling, hauràs de pensar 1. Què és el que realment vull explicar i, per tant, quin és el missatge a transmetre? I 2. Com projectar-ho? O el que és el mateix, quina forma de relat li has de donar? Un cop definit quin és el missatge essencial, pensa en com projectar-ho, en com embolcallar aquest missatge per fer-lo atractiu. I de vegades la metàfora ajuda. T'explicaré que estem treballant en un producte nou que permet millorar la seguretat informàtica. Depèn de com s'expliqui, pot resultar una llauna. Però vaig a provar d'introduir una metàfora. Començo, per exemple, explicant que això de Wikileaks no és nou. El 1920 ja es va inventar una màquina inviolable, que no per casualitat es deia Enigma, que havia de permetre avançar amb l'ofensiva nazi mitjançant un exercici d'encriptació i desencriptació de missatges de l'exèrcit alemany. El bàndol aliat, però, va aconseguir trobar la clau per penetrar a Enigma. Aquesta anècdota no necessàriament provocarà que no calgui explicar el nostre producte, però farà que captis l'atenció sobre ell i que, de sobte, es pugui entendre millor quin és l'abast del que explicaràs. I, òbviament, és una manera més amable de començar qualsevol presentació. Ja has vist que el primer que cal per construir un storytelling és saber què vols explicar. A partir d'aquí veuràs quina és la metodologia per construir una narració. El primer és conceptualitzar l'objectiu en el que es diu el logline i pensar que aquest serà el final de la teva història, perquè coincideix amb el missatge. Aquest logline consisteix a explicar en una sola línia què és el que cal transmetre. Això és el que vertebrarà la història i d'aquí penjaran tots els elements que nosaltres vulguem dissenyar per fer-la més atractiva. El segon pas serà buscar un element susceptible de ser narrat. En tots els missatges, sempre hi ha aspectes que criden més l'atenció i que remeten a un univers més ampli. Aquests elements són els que permeten estirar una història. A partir d'aquí, el tercer pas serà començar a determinar la pròpia narrativa, i ho fem partint d'aquest valor al·legòric al que has fet referència. Una cosa que expliqui perfectament, a manera de paral·lelisme, el que volem traslladar a qui ens escolta. En quart lloc, necessitem saber quin serà el ganxo, el que es diu el hook device, allò que capta tota l'atenció. En qualsevol història sabem que hi ha alguna cosa sorprenent, intensa, vívida, perquè la podem imaginar. Aquest element amb més potència és el que enganxa. Per exemple, quan jo us parlo de la màquina Enigma creada pels nazis. Aquest element crida l'atenció en forma de hook, per després posar l'atenció en un missatge més complex. Per acabar, cinquè i últim pas en la construcció d'un storytelling. Plantejar el procés a la inversa. Si vull arribar a explicar això, hauria de descriure aquest circuit. Insisteixo, en dissenyar un storytelling cal començar sempre pel final i pensar sobretot en qui escolta. I aquí és important saber si el que s'explica és un contingut que ja existeix o sobre el qual l'oient en té nocions, o bé si és un context completament nou per ell.
Des de ben petits hem sentit que una història es composa de plantejament, nus i desenllaç. Efectivament, aquesta és una manera clàssica de narrar. Però dintre d'aquesta estructura hi ha, òbviament, variacions i fins i tot fórmules totalment alternatives. Per simplificar-ho, el que cal proposar en tot storytelling és un argument. Començar per la part que crida l'atenció, fer-ho evolucionar i, finalment, presentar els resultats. Per procedir a l'evolució, hi ha un terme de Robert McKee que ens pot ajudar. Es tracta del beat. El beat és com l'àtom de qualsevol argument. Qualsevol relat està fet d'una sèrie de beats, de cops, de batecs que ens permeten avançar en la trama. El beat és qualsevol petit gest, acció, canvi o moviment que modificarà la narració. Pensem quins són els beats del nostre relat, els moments més interessants que permeten captar l'atenció de qui ens escolta. En ells podem dipositar les informacions essencials que volem traslladar-los. Qualsevol història té, a més, el que denominem un framing device, un marc de referència que ens determina els confins, quan comença i quan acaba la narració. Per elaborar qualsevol relat, és importantíssim tenir en compte quins són aquests límits i fins on farem servir la nostra narració. Hem de pensar en això quan estructurem el relat. Serà una narració que fem servir només al principi abans d'introduir el missatge essencial? Volem intercalar-la? Ens agradaria que fos un text només de sortida? En tot cas, el framing device és un marc que enquadra la història, però els dos moments fonamentals són generalment l'inici i el final. Són els més memorables i sobre els que podem intervenir amb més intensitat. En relació amb l'inici, cal entendre que la presentació més protocolària s'assumeix pel context, no cal més, amb la qual cosa el principal consell per començar qualsevol narració és llançar-se directament a buscar-la, sense més preàmbul, irrompent in media res entre l'audiència amb una informació que capti l'atenció. El final, per altra banda, ha de tenir una conclusió punyent, amb força, que deixi clar el nostre missatge. L'important és que, en acabar, es resolgui la situació i no quedin aspectes oberts. Qualsevol història ha de confluir en un clímax, perquè cognitivament i culturalment hem concebut els relats partint d'un final. Així que és important no provocar fenòmens d'anticlímax dissipant una resolució. Cal acabar de manera contundent i, com deia abans, aterrar les històries. Una opció alternativa pot ser obrir noves incògnites per a la reflexió i el diàleg. Aquest segon cas és el que anomenem cliffhanger, deixar una història a la vora del precipici, escalfar-la a foc lent per deixar d'il·luminar-la bruscament. Això millora l'interès i augmenta la retentiva per part de l'oient. Exactament com el que faré ara. Si voleu continuar aprenent sobre com introduir l'storytelling a les vostres intervencions orals, m'haureu d'acompanyar a practicar-ho.